Fa molt de temps, quan jo era molt jove, els ogres es van convertir en els amos i senyors de les nostres vides. Tot va passar molt ràpid, o potser no. Potser no ho vam saber veure i per això hi vam caure de quatre potes. Hola, el llibre que us presento avui es diu Quan els ogres es queden sols. És una versió d'una obra escrita per Hannah Arendt, una filòsofa alemanya i pensadora molt important dintre del segle XX. Aquest llibre versiona, gràcies a l'elaboració dels textos i de les il·lustracions del Pere Puig, una obra titulada Eichmann a Jerusalem, informe sobre la banalitat del mal. A través de la història que ens explica el llibre, veiem com en una petita població un avi i un nen estan treballant en un jardí i a través de la metàfora de les males herbes, l'avi li va explicant al nen com aquestes males herbes es poden apoderar d'un conreu i malbaratar-lo. I això és el que ell va viure en la seva joventut en un poble tranquil on algunes persones es van començar a convertir en ogres perquè la maldat, com si diguéssim, que els que tenien a dintre els va sortir. A través de les il·lustracions veiem com l'autor va retratant aquesta, importància que va agafant el mal dintre de la vida de tota la gent d'aquell poble, com es va extenent i com els ogres cada vegada són més grans i més importants. És un llibre que us el recomano per això, per la qualitat de la il·lustració i per la història que ens explica, perquè tot defugint la morbositat o la moralina ens parla de la maldat humana i de com superar-la. I per tant pot ser molt adient per fer una lectura compartida amb els pares, amb els avis o amb els educadors i utilitzar-la tant com una lliçó d'història, una reflexió sobre el passat, com també una reflexió al voltant d'això, del gènere humà. Vinga, espero que us agradi.